800 euros en 58 cèntims és l'import que ha aportat la Comissió de Festes de l'Hospitalet de l'Infant a l'ONG Colam. Una aportació provinent dels diners recaptats en el vermut popular celebrat en el marc de la Festa Major de Sant Roc del Poble. Aquest dimarts a la tarda va tenir lloc l'entrega del taló a l'ONG. Són les racions que es van vendre el dissabte, el dia de les festes de majors. Van ser unes 1.500 racions que es van vendre a 50 cèntims. Bueno, i aportacions que va donar la gent que no volia musclos, van quedar sense musclos que ja no hi havia i van aportar. I, bueno, i agrair tota aquesta, hi ha molta feina, el tema de la musclada dona molta feina, i bueno, hi ha diverses penyes, sobretot la penya de l'Empatx, que és la que ens ajuden, i diferents col·laboradors que porten molts anys ja ajudant, amb l'antiga comissió de netejar els musclos i tot. Es va pensar amb la ONG de Colam, ja que aquesta gent són d'aquí d'Hospitalet, són dos nois joves, una noia i un noi, i, bueno, i vam veure que el que estàvem fent ens agradava i per aportar-ho doncs, vam decidir portar-ho aquí a Colam. L'ONG Colam, fundada per dos veïns de l'Hospitalet de l'Infant, Raquel Agorreta i Víctor López, es va crear amb l'objectiu de construir i gestionar una petita casa d'acollida a l'Índia. A aquesta casa, ubicada a la ciutat d'Udaipur, hi ofereixen actualment atenció integral a 9 nenes provinents d'àrees rurals a 30 quilòmetres d'aquesta ciutat, on les condicions de vida són molt dures i hi ha una alta mortalitat infantil. L'associació Colam també ofereix escolarització a nens i nenes que viuen amb les seves famílies, però que no tenen recursos suficients per fer-se càrrec de la seva escolarització. Així doncs, brinda un servei d'atenció diurna als infants que després d'anar a l'escola berenen i fan els deures a la casa per tal de tenir el suport adequat. L'any 2016 volen traslladar-se per poder ampliar el nombre de places de la casa d'acollida. Tant la regidora de festes, Lídia López, com la Comissió de Festes i l'Associació Colam han agraït la solidaritat dels veïns i visitants del municipi.